Víctor, bon dia. Bon dia. Partit, m'imagino, una mica especial, no? Amb la salvació a la butxaca, però sempre és quelcom especial visitar la pista al Madrid. Sí, estem molt contents d'haver aconseguit la permanència a tres partits del final. Crec que hem fet una feina molt bona en aquest tram final de temporada. Vam començar molt bé la temporada, bueno, bastant bé, i l'hem acabat, bueno, encara no s'ha acabat, però hem aconseguit l'objectiu, doncs, ha faltat tres jornades, que és un premi molt gran. A més, tenim aquests dos partits fora de casa que són macos, i el partit a casa contra l'Obradoiro també, que serà maco sobretot per l'afició, per poder veure un partit tranquil·lament i disfrutar-lo sense cap tipus de pressió. I com deies, a Madrid un partit divertit, amb ganes d'anar a Madrid i jugar, i a veure si l'equip està a tope per poder competir com tots els partits que hem tingut des de la Copa del Rei. La salvació a la butxaca l'afronteu d'alguna manera diferent al que heu jugat fins ara en el partit de diumenge? Home, sí, s'afronta, evidentment que s'afronta diferent, no? Aquesta pressió, diguéssim que ha sigut bona, que hem tingut els últims 2-3 mesos, diguéssim que no hi és, no? Però sí que tens aquesta alliberació de pressió, pot ser bona i pot ser dolenta, no? Però si ho afrontem al màxim, jo crec que és bo, no? I sobretot quan jugues contra un gran, no? Com és el Madrid o com serà el Barça. Alliberar-nos d'aquesta pressió pot ser, si anem al màxim i si anem a tope i si seguim amb la línia que portem, pot ser bo. El fet que ells tinguin feina al fora en poc temps després del partit, creus que pot influir alguna cosa? No sé si per bé o per malament. És complicat de dir. Jo m'he trobat en aquesta situació i a vegades va millor una derrota i vas a la feina al fora amb un toque de tensió, o si guanyes fàcil també tens més confiança. Depèn. Depèn. Nosaltres no hem de pensar en que després juguen la Final Four, sinó hem de pensar en intentar fer el millor partit possible i intentar posar-li les coses complicades, i si tenim opcions de victòria, doncs anar per ella. Per tu, que has viscut molts partits d'aquests, que quan estaves al Barça eren clàssics, perquè era Barça-Madrid, com s'afronta des del punt de vista de ser un jugador de l'Andorra, un equip més humil i més modest, que en teoria va allà no com a favorit? Amb les mateixes ganes, amb les mateixes ganes. Evidentment que no és un derbi i que no estarà segurament al pavelló, no crec que estigui del tot ple, però amb les mateixes ganes i amb la mateixa competitivitat per intentar guanyar el partit. Evidentment, com dius tu, no som els favorits, com altres cops amb el Barça o altres equips, com aquest any Unicaja, poden plantar-los cara ja des d'un principi, però amb aquesta competitivitat que ens ha caracteritzat els últims mesos, anirem, com sempre, per totes. Però crec que, el que deia, d'anar al màxim, perquè sense aquesta pressió, si no vas al màxim, pots caure en errors de dir, bueno, no passa res, no? I sí que passa, perquè volem acabar bé la temporada, i això passa per donar el màxim fins al final. Sí? Vinga.